Molt bona vesprada a tots. Benvinguts a la segona part del debat electoral de cara a les eleccions del proper 24 de maig, eleccions municipals i autonòmiques, sobretot municipals, és el que tractem ací, d'ací a Borriana. Abans de començar en el debat i en explicar la dinàmica, m'agradaria llegir-los un comunicat que la direcció del periòdic.com, entitat que organitza aquest debat, ens ha demanat que els comuniquem a tots vostès. El comunicat diu el següent: la direcció del periòdic.com vol mostrar als partits que participaren en el debat del passat dia 4, del dilluns, així com als que intervindran avui, el seu agraïment per haver acceptat la seva invitació i haver donat l'oportunitat als veïns de Borriana de conèixer quins són els seus plantejaments i els seus projectes per a la nostra ciutat. El periòdic.com sol ha sigut mogut per aportar endavant aquesta iniciativa el sentiment que té tremendament borrianenc i donar el servei a la població per a que també pugui interactuar amb els candidats a l'alcaldia. L'esforç que ha suposat per a l'equip de 7 persones que ha portat aquest projecte endavant ja té tota la gratitud que necessitava amb la presència de tots vostès. Ens sentim profundament agraïts. Moltes gràcies a tots. Agrair també a la EPA i al seu director la col·laboració inicial que tingueren amb aquesta iniciativa i el seu altruisme en retirar-se i deixar a les mans del periòdic.com el debat, tot i les pressions externes que es van rebre quan la idea va néixer. Agrair també a Borriana Televisió el suport inicial i entendre la seva postura davant les mateixes pressions que provenien del mateix costat a les que es van veure sotmetes per si donaven suport a aquest debat. Tot i les denúncies presentades davant la Junta Electoral de Zona, sempre portades de la mà del mateix entorn, aquests debats s'han realitzat amb ple èxit, perquè l'únic que mou el periòdic.com és informar a la gent de Borriana. El periòdic.com ha estès la mà a tots els partits polítics que es presenten a Borriana. I mireu que és difícil, que enguany n'hi ha 9 formacions. Són les eleccions més concorrides de la història del nostre municipi. Doncs a tots, el periòdic.com ha estès la seva mà, deixant de costat qualsevol motiu que poguera haver ocorregut en el passat i mirant endavant per al futur d'aquest poble que tant ens estimem. Que això és el que de veritat ens importa. Moltes gràcies i ara sí que podem passar a començar en el debat d'avui. Com els comentàvem, el que es pretén és donar l'oportunitat a tots els candidats de les distintes formacions de que ens expressen les seves idees, que ens mostren el seu programa. I si el passat dilluns van ser els partits que tenien representació en l'actual consistori, enguany comptem amb la presència de UPyD, de Compromís, Se Puede Borriana, Esquerra Unida, Esquerra Republicana, Cor Ciutadà i Ciudadanos. També havia estat convidada a la formació d'Espanya 2000, però van declinar el participar en aquest debat. La invitació va ser enviada a tots els participants, tant per mail com telefònicament. Ningú té l'obligació de vindre. Les normes del debat seran les següents. Els que ja varen estar ací el dilluns ja saben com funciona. Els que no, els ho expliquem de nou. El debat està dividit en 3 blocs. En el primer, cadascun dels 5 candidats que tenim ací a la meva esquerra comptaran en 5 minuts per a presentar-los a tots vostès les principals idees del seu programa electoral. Perdó. En la segona part, els nostres col·laboradors, avui situats a la meva dreta, dirigiran tota una sèrie de preguntes als nostres candidats. I en la tercera part seran tots vostès els que prendran la paraula, farem una petita pausa i en un paperet ens podran apuntar les seues preguntes, sempre signant-les amb el seu nom. Sense més dilació, recordar-los també que aquest debat és gravat i que tots vostès el podran veure a partir de d'ací un parell de dies, que dona temps a pujar els vídeos, en la plataforma del periòdic.com. Moltes gràcies per la seva assistència i comencem. Com hem dit, en el primer bloc seran els propis candidats els que tindran 5 minuts per a exposar el seu programa electoral. S'ha realitzat un sorteig abans de començar per a decidir l'ordre en el qual intervendran. La primera serà la senyora Carolina López, representant d'UPyD a Borriana. Carolina López té 33 anys, és casada i té un fill. Ella és natural a Còrdoba, resideix a Borriana des de fa un any i mig. És llicenciada en dret i pèrit judicial en reconstrucció d'accidents de tràfic i és afiliada i està en política des de fa 3 anys. Senyora López,
El seu torn. Buenas tardes, en primer lugar. Os presentaré mi programa a continuación. En primer lugar, decir que se trata de un programa realista y con los pies en el suelo, que responde en muchas de sus propuestas al lamentable, latente y vergonzoso estado de nuestra ciudad. No se trata de un programa personalista, ni responde a doctrinas o colores políticos, ni pensado para los amiguetes, sino que se trata de un conjunto de medidas, en su mayor número de carácter urgente, y que responden a necesidades reales. Nuestra primera propuesta es la audiencia a los ciudadanos respecto al festival Arenal Sound y resolución de conflictos. ¿Qué implica? Nos parece algo totalmente inaudita la celebración del festival por los siguientes motivos. No deja beneficio a la ciudad, según datos de prensa, puesto que el contrato no aparece en la web de transparencia. De la cesión de los terrenos del consistorio recibe 9.500 euros y el ayuntamiento gasta en seguridad y salubridad unos 56.000 euros. Sin embargo, la Diputación de Castellón habla de un beneficio para Burriana de 29 millones de euros. Perdone la expresión, pero ¿dónde me he perdido? La aportación a los ciudadanos de manera directa e indirecta tampoco es cuantiosa si tenemos en cuenta la inseguridad en la zona, especialmente el puerto, la suciedad y las molestias que causan a los asistentes, el escaso gasto que dedican a los comercios de la zona, la privación del disfrute de la playa para todas las personas ajenas a la fiesta, la nulidad de aparcamiento, ni para el residente ni para el turista. Es por ello que el principal compromiso de UPyD será realizar un trámite de audiencia pública en el Ayuntamiento para atender a las quejas e iniciativas de todos, personas y empresarios, con el fin de replantear el contrato de cesión en las condiciones óptimas. Y, por otro lado, consideramos que la celebración del mismo da lo suficiente beneficio a la empresa organizadora como para exigir una compensación económica por la privación sufrida durante la fecha, que será íntegramente invertida en la ciudad. Por tanto, Arenal Sound sí, pero primando el interés general. Rebaja del IBI. El impuesto de bienes inmuebles ha aumentado desde el año 2008 un 35%. Nuestra propuesta es una revisión a la baja de carácter progresivo en una cuantía del 20%, con un tope máximo de 150 euros. Proyecto integral de limpieza e implantación de programas lúdicos y deportivos en el Club de la Mare de Déu. UPyD apuesta por el turismo respetuoso con el medio ambiente y para ello debemos adecuar el paraje natural a las condiciones deseables. Se realizarán limpiezas íntegras a través de una empresa cualificada y homologada con carácter anual, así como la instalación de papeleras suficientes a lo largo del recorrido. Somos muchos los que acudimos a esta maravilla natural de manera diaria a realizar actividades deportivas como el running o simplemente pasear. Y es por ello que proponemos la realización de actividades deportivas, especialmente orientadas a nuestros mayores y niños, incluyendo programas lúdicos proyectados a la educación del medio ambiente. Construcción de carril bici acerado de la carretera hacia Puerto y Grao. Proponemos mejorar y reforzar la red de carril para bicicleta en todo el espacio urbano, con especial atención a la conexión del casco urbano con todos los barrios de Burriana. Implantación del programa Primer Empleo para residentes en Burriana que finalicen sus estudios en el Ayuntamiento y empresas de gestión pública. Como a todos vosotros, nos escandaliza la situación tan complicada derivada del desempleo. Los últimos datos de la EPA cifran el paro entre jóvenes de 20 y 24 años en el 47,7%. Por ello, nosotros apostamos por invertir en nuestros jóvenes, en su capacidad profesional e intelectual, a través de su primera inmersión en el mundo laboral, lo que facilitará de manera importante la sucesiva búsqueda de empleo, además de ofrecer los conocimientos prácticos necesarios que implican cualquier disciplina. Medidas de bonificaciones fiscales para pymes y emprendedores. Actualmente, el 90% del sector comercial lo integran pymes y debemos y tenemos la obligación de facilitar la creación de nuevas empresas a través de la simplificación y rapidez de los trámites administrativos, así como el asesoramiento, la financiación y promoción de los valores empresariales entre los jóvenes. En UPyD apostamos por el negocio local, fuente de creación de empleo y riqueza en la ciudad, y por ello creemos que lo fundamental es conocer el origen de los problemas a los que se enfrentan nuestras pymes. Proponemos un programa de encuentro empresarial con carácter anual, en la que buscar soluciones y alternativas, así como estrategias de venta. Construcción de plataformas de acceso al mar para personas con movilidad reducida. No podemos seguir permitiendo la creación de barreras o simplemente la dejadez o el abandono. Nuestra propuesta consiste en facilitar el disfrute de la playa para todos por igual, con la construcción de plataformas en óptimas condiciones, restaurando los desperfectos y con la implantación en época estival de sillas anfibias que permitan el baño en el mar. Adecuación del alumbrado público, mejora la señalización de paso de peatones y rehabilitación del alcantarillado. Es imprescindible la actuación urgente en el alumbrado público, alcantarillado, así como la señalización vial, y no solo en el casco urbano, sino en todo Burriana. Para nosotros será una actuación preferente en todos los barrios, en los poblados, alquería, en el sentido de que su falta o defectuosa implantación puede llegar a poner en peligro la seguridad de los conductores y la de los viandantes. En cuanto al alcantarillado, se necesita una reforma integral de la red pública con el fin de acabar con el problema de las inundaciones y los malos olores. Construcción y modernización de parques de ocio infantiles, así como zonas deportivas interurbanas.
Consideramos que los parques se encuentran casi en su totalidad en estado lamentable, lo que supone en ocasiones cierto peligro para nuestros hijos. Con carácter general... Si puede ir terminando, por favor. Vale, gracias. Bueno, pues mi última propuesta, aparte de la modernización de los parques, que como todos sabemos están lamentables, aparte de escasos, por supuesto, es la regeneración de barrios y centros de ciudad frente a nuevos desarrollos urbanísticos. Y una pregunta que todos ustedes se pueden hacer, ¿de dónde vamos a tener los fondos? Pues a través de dos vías fundamentalmente. En primer lugar, una reordenación del presupuesto, eliminando partidas que no se ajustan a las necesidades y todo aquello que no responde al interés general, que es lo fundamental. Y en segundo lugar, a través de la revisión de todos los contratos públicos, con el fin de minimizar el gasto, así como lo que suponga un beneficio, con el fin de maximizar el mismo. En UPyD luchamos por nuestras generaciones y no por las elecciones. Gracias. Muchas gracias, señora López. En segon lloc, ens presentarà el seu programa de cara a les properes eleccions i a la propera legislatura. El candidat per Compromís, Vicent Granel. Vicent Granel té 32 anys, és llicenciat en Publicitat i Relacions Públiques a la Universitat Jaume I. Ha treballat molts anys com a periodista en mitjans tan reconeguts com Les Províncies, El Levante, Cadena Ser i Punto Radio, i a més de participar des del seu naixement i molt activament en la ràdio universitària Vox UGI. Es presenta, com diem, per Compromís a l'alcaldia de Borriana i disposa a partir d'ara de 5 minuts per exposar el seu programa. Endavant, senyor Granel. Primer que tot, donar les gràcies a Periodic.com per poder participar en aquest debat, però també mostrar el nostre descontent perquè el debat tindria que haver sigut entre totes les forces i els sistemes que no estem en l'Ajuntament i el dilluns passat van estar els que estaven en l'Ajuntament. I ara començant per les propostes. Propostes per recuperar Borriana. I és que Compromís per Borriana presenta 5 eixos en el seu programa. El benestar de les persones, el treball i la promoció econòmica, la regeneració democràtica, la recuperar la cultura i el model de ciutat. El benestar de les persones passa per recuperar les persones i sols se pot fer a través d'un pla d'emergència. No pot ser que en Borriana n'hi hagi gent que se quede sense menjar, se quede sense llum, se quede sense aigua i sense vivenda. Això s'ha de solucionar. I per això mateix s'ha de fer aquest pla integral contra la pobresa que se farà sobretot atenent polítiques municipals. Parlem d'impostos, parlem de menjadors escolars, parlem de sanitat. És important, i ara més que mai, aglutinar els serveis socials. Tots sabem com estan els serveis socials d'aglomerats i per això és necessària una seu on se concentren tots els serveis socials. Nosaltres ja sabeu que tenim un edifici que és l'antic ambulatori, que s'ha de reformar i a més d'acollir la seu de serveis socials s'ha d'acollir les seus de les associacions que se dediquen al seu menester. Ampliar les hores de la plantilla de treballadores de servei de suport a domicili. Pareix una tonteria, però és molt important que aquests treballadores estiguin treballant a Borriana i que sols ara mateix estiguin treballant a mitja jornada. I sobretot un banc d'aliments. Sabem que està fent molta feina tant Creu Roja com Càritas, però se necessita un recolzament més fort a aquest banc d'aliments. En treball i promoció econòmica, nosaltres pensem que és importantíssim crear el Consell Econòmic i Social, un consell en el que estiguin els empresaris, estiguin la gent que forma a la gent que no està ara treballant, per a saber quines polítiques s'han de fer, realment quin és el treball i cap a on s'han d'encarar aquestes polítiques d'ocupació, crear aquest centre d'empreses innovadores per a joves i crear aquest coworking, que és ara molt important que estiguin tots els joves que estan creant alguna empresa nova que estiguin junts, programes destinats a l'autoocupació, la borsa de treball tan important que se pot fer a Borriana, perquè ja sabem que som un poble agricultor i per això mateixa a l'hora de l'època de la a taronja és important que n'hi hagi una borsa de treball perquè on sàpiguen on dirigir-se. I sobretot el comerç, la creació de l'agència del comerç, que els comerços tinguin un punt de trobada i que sàpiguen què és el que tenen que fer, quines subvencions poden demanar, què és el que tenen que demanar per crear un nou comerç i, com no, crear federació de comerç i fires globals i locals, que és important a Borriana. En regeneració democràtica la veritat és que tenim molta feina a Borriana i principalment el primer pas ha de ser una carta de participació ciutadana per a la gent, que sàpiguen la gent, cada ciutadà, cada persona, els mitjans que tenen per a participar en el nostre ajuntament. I és importantíssim l'associacionisme veïnal. Borriana és de les poques poblacions que en cada barri no té una associació i és fonamental que en cada barri tinga una associació. Per a què? Per a formar aquest Consell de la ciutat que estigui representat tota la ciutat. Ja no parlo de l'associació del Port, del Grau, de la Serratella, sinó que cada barri, la Bosca, Quarts de Calatrava, la Mercè, tinguin la seva associació per a participar en el Consell de la Ciutat, per a participar en aquests pressupostos participatius i sobretot per a tindre contacte directe en la figura del regidor de barri, que va ser el regidor que va
a tindre el contacte directe amb aquesta gent del seu barri, el regidor que visca en aquest barri, en aquesta zona, per a poder solucionar de vegades problemes que sols se solucionen en una crida de telèfon a via pública. I en el Port i en el Grau ja no parlem d'una associació, sinó parlem d'un districte marítim. Estem parlant de més de 7.000 persones i és necessari que puguen decidir ells el seu pressupost, que puguen decidir ells les seues inversions. En recuperar la cultura, és necessari que Borriana torni a ser referent de la cultura. Tots sabem que, i així som els mateixos, som més fanfarrós que parlem de que Borriana sempre ha estat a Aidal i té que estar a Aidal. I per això necessitem un pla integral de dinamització de la cultura per tindre una programació anual d'exposicions, per tindre una programació trimestral al Teatre Ballà i crear un esdeveniment que ens fiqui un poc en el que és el mapa de la cultura. I una Bienal d'Arts Plàstiques de la Mediterrània que podria ser molt ben acollida per Borriana. I no ens oblidem de la joventut. Ja sabem que n'hi ha falta d'oci, n'hi ha falta d'estudis i pensem que el magatzem jove ofertaria eixa música, teatre, exposicions i un mercat alternatiu a l'oferta que potser així els joves no troben al teatre allà, sobretot també fomentant el voluntariat entre els joves. I per últim, el model de la ciutat i no per això menys important. Borriana necessita moltes infraestructures que fins ara no han vingut i no podem renunciar, per exemple, al desdoblament de la carretera del Port. He vist ja que hi ha partits que presenten que va una vorera i un carril bici. Per què hem de renunciar al desdoblament de la carretera del Port? Nosaltres anem a reivindicar i anem a reivindicar-li al govern de Compromís que aquesta carretera del Port és necessària per a nosaltres i per als veïns del Port. Un arenal d'oci i descans. L'exemple que ens hem de mirar és el llit del riu Túria. Ja sabeu allà el que n'hi ha, auditori a l'aire lliure, serveis, zones esportives, no fa falta fer res més. El turisme s'ha de voler de baix cap a dalt i poder-lo anar repuntant. I per últim, el pla estratègic de turístic per poder rematar un poc la faena en el que ara hem estat donant espals de seca a Borriana. El compromís de nosaltres és tindre un programa pensat en les persones, un programa no per als pròxims 4 anys, sinó per a 8, perquè en 4 anys sabem que no se pot recuperar Borriana com volem. Tenim un programa que és sincer, seriós i és honrat, i sobretot que té molt de compromís amb nosaltres. Moltes gràcies, senyor Granel. A continuació serà el senyor Manel Navarro. Manel Navarro és el número 2 de la formació Se Puede Borriana. Té 41 anys, és casat i pare de dos xiquets. Ell és natural de Borriana, va estudiar al Col·legi Públic Cervantes i el batxillerat a l'Institut Jaume I i, a més, va fer la formació professional a la rama d'administratiu. Amb una experiència de més de 20 anys treballant en el sector ceràmic, sempre s'ha destacat per la seva alta activitat cultural i social a la ciutat. Senyor Navarro, els seus 5 minuts. Gràcies. Bona vespre a tots. Moltes gràcies al periòdic.com per aquesta oportunitat, als tertulians i als companys que estem així a la taula. En primer lloc, volguera comentar que avui no estic sols a Sidal, estic recolzat per el treball, les inquietuds, els problemes i la il·lusió de milers de ciutadans de Borriana. Persones que creuen en un canvi necessari per a aquesta població, per a sortir de les polítiques autoritàries que tenim durant aquestes últimes legislatures, que l'únic que han fet han sigut destruir benestar social i també, per què no dir-ho, l'econòmic. Han despilfarrat la riquesa de Borriana i de tots els borrianencs i el que és pitjor s'han burlat, en poques paraules, de la gent perquè havien depositat en ells una il·lusió, una confiança, uns polítics que només se recorden de nosaltres cada 4 anys. Des de Se Puede Borriana volem tornar-li a tota la ciutadania, a tota la gent, allò que ens pareix el més important, que és el poder de decisió. Per què? Perquè la seva paraula té que ser escoltada i el més principal, a part de ser escoltada, el poder de decisió. El poble té que decidir el seu futur, un futur que els polítics ens han robat, ens han hipotecat i ens han malgastat. Un futur que si no el canvien nosaltres, no el canviarà ningú. Aleshores, sense donar-se compte que han jugat també amb tota la il·lusió de la nostra ciutat. Des de Se Puede Borriana hem desenvolupat 30 mesures de caràcter urgent de rescat ciutadà, de les quals els principals pilars són els següents. Regeneració democràtica,
Volem fer una auditoria general per traure tot el que han fet en legislatures, no en aquesta, sinó totes les passades. No ens conformem per saber què han fet aquests últims 4 anys. Volem saber tot el que han fet en legislatures passades i com hem arribat a aquesta situació en aquest poble. Muntarem també un comitè d'investigació en plenes facultats per a que puguen traure tot allò que els governs ens han estat ocultant durant totes aquestes legislatures, amb mecanismes de transparència perquè tota la població siga sabedora de tot el que ha passat en el consistori. També anem a fer revisió de subvencions, perquè n'hi ha subvencions que no ens pareixen correctes, n'hi ha col·lectius que es queden sense subvencions i n'hi ha altres que queden més del que es mereixen. També farem els salaris, per supost. Els salaris al consistori municipal durant totes aquestes legislatures han sigut en augment. Mai s'han retallat prestacions i sí que ens demanen a nosaltres que ens apretem el cinturó. Per tant, creiem innecessari els privilegis que tenen els nostres polítics així a Borriana. El concejal que no tinga representació, que no tinga dedicació exclusiva, com a molt cobrarà la meitat del salari mínim interprofessional. El que tinga dedicació exclusiva, com a molt, cobrarà 3 sous, en brut, el que més. No anem a agafar la política de dietes, de cotxes, de mòbils, de tot allò que són uns privilegis que el reste de ciutadans no tenen. El que vulga aquests privilegis se'ls tindrà que pagar del seu bolsillo. Després també entrarem en drets socials i polítiques i de protecció social. Farem ferramentes municipals per a garantir que tots els drets bàsics se complisquen, així a la ciutat de Borriana. Anem a garantir el dret de la vivenda, perquè és un dret fonamental que tota persona tinga un sostre on viure. Farem taules de negociació amb les entitats bancàries, perquè en aquests moments la borsa de vivendes així a Borriana és altíssima i no es pot permetre que una família es quedi al carrer ni haguem tantes vivendes en aquests moments. Farem també l'Institut Municipal de Vivenda, el qual construirà un pla de vivendes, i intentarem negociar també en totes les entitats bancàries per fer unes vivendes d'alquiler social que siguin acord a la situació econòmica de cada família que serà estudiada. L'objectiu principal és que Borriana siga declarada ciutat lliure de desahucis. En participació ciutadana farem consultes a associacions, veïns, col·lectius, barris, perquè ells són la veu del poble, ells saben les necessitats reals de la població. Els polítics tenen que ser meros portaveus, altaveus per a poder treballar. Senyor Navarro, si és tan amable d'anar acabant. Sí. També farem del treball formació i creació indirecta de treball en les rames de rehabilitació d'energia de vivendes, gestió sostenible de residus. També mourem el cultiu ecològic i atenció a dependents i tercera edat perquè ens pareixen molt importants. També volgué comentar que estic així en política. Porto molt poc de temps en política, com vos donareu compte, jo no soc polític professional. I volguera donar-li les gràcies al meu fill Menut, perquè un dia estàvem a casa, sentats al sofà mirant la televisió. Estàvem mirant la televisió i em va preguntar, pare, ixos de la tele qui són? I vaig dir que eren els del 15M. El xiquet em va preguntar per què estaven ahí. Li vaig comentar que perquè el govern ens estava retallant drets i ens estava imposant impostos. I que ells estaven lluitant perquè els seus fills el dia de demà no tingueren... Senyor Navarro, per favor. Sí, no tingueren què passar. Això me va preguntar ell que si jo lluitava per ell. Me vaig quedar sorprès d'un xiquet tan menut que me preguntarà això. I li vaig dir que a partir d'aquest dia que son pare anava a lluitar per ell. I avui estic així gràcies a ell. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyor Navarro. Passem al representant i candidat a l'alcaldia de Borriana per part d'Esquerra Unida, Esquerra Republicana, Acord Ciutadà, a Borriana, el senyor Gabriel Ferrandiz. Gabriel Ferrandiz té actualment 41 anys, va néixer a Barcelona, però viu a Borriana des que en tenia 10. Com ell diu, actualment viu en pecat.
És periodista, format a la Universitat Politècnica de València, té un màster en comunicació científica per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i ha treballat en diversos mitjans com el Levante, Superdeporte, Mediterráneo, Heraldo de Castellón, Cadena Cero, Canal 38. I com a fotoperiodista freelance a les guerres de Macedònia el 2001 i el Líban el 2006. Ara es presenta a les eleccions municipals com a candidat per la seva coalició i estos són els seus 5 minuts per exposar el seu programa. Endavant, senyor Ferrandis. Moltíssimes gràcies. Bé, en primer lloc volia donar les gràcies tant al periòdic com a l'Escola d'Adults de Borriana per celebrar aquest tipus de debat. Crec que és una idea molt sana. Evidentment, com comentava el company Vicent, ens hauria agradat participar en tots els grups polítics, no només és que no tenim presència a l'Ajuntament. Però dit això, n'hi ha que agrair aquest tipus d'iniciatives i esperem que es tornin a repetir més avant quan hi ha nous comissis per a que la gent de Borriana pugui conèixer un poc les idees que presenta cada partit. Per què Acord Ciutadà? Què és Acord Ciutadà? Acord Ciutadà és la coalició entre Esquerra Unida i Esquerra Republicana del País València. És un acord d'esquerres. És un acord de dos partits, de dos agrupacions polítiques que hem decidit presentar-nos a Borriana perquè creiem que n'hi ha que canviar les coses. Creiem que la situació actual no és bona, que els grups municipals, els grups que tenen presència a l'Ajuntament de Borriana no estan fent la feina com toca. El deute municipal és galopant, aleshores crec que n'hi ha que entrar gent nova, a l'Ajuntament n'hi ha que fer coses diferents i aportar idees diferents. Hem decidit fer-ho des de l'esquerra, perquè nosaltres no amaguem el nostre ADN, no ens ocultem baix fórmules noves ni som un partit de nova creació, som una coalició en un ADN especial i el podria definir en quatre paraules. Som d'esquerres, som republicans, som ecologistes i som valencianistes. Això és el que oferim al poble de Borriana. Evidentment, qualsevol coalició es forma amb la voluntat de la gent. En el nostre cas, en el cas d'Esquerra Unida, que és el partit al qual jo represente, vam anar a parlar en altres formacions polítiques. Bé, al final la coalició es va quedar en Esquerra Unida, Esquerra Republicana, ens hauria agradat que fora més gran, però tot això tenim un programa potent i que espero que si teniu opció o el moment d'entrar en internet i de poder veure-ho, també hi haurà alguns companys per així que us repartiran un mini programa on estan algunes de les idees bàsiques. Pugueu veure que el que fica ahí és programa senyor de govern. Ferrandis, si vol, pausem un segonet perquè no sí. Hi hagués soroll. Que no te preocupes, no me molesta. Endavant. Bé, on fica és programa de govern, no fica programa polític ni programa electoral. Per què? Perquè nosaltres ens oferim com a govern. Volem entrar a l'Ajuntament de Borriana per a governar i per a canviar aquesta situació. Entre les mesures que aportarem, bé, evidentment, si entreu al programa podeu veure dos parts molt diferenciades. Una és la part de mesures d'emergència que hem anomenat, que serien les d'aplicació immediata des del primer pleno municipal. Serien mesures a implementar en un pla màxim de 6 mesos. I a què van encaminades? Evidentment, a rescatar a les persones. Perquè l'altre dia, el dia 4, en el debat que va haver així entre Partit Popular i Partit Socialista, es va parlar molt d'urbanisme, es va parlar molt de l'Arenal, es va parlar molt de temes que, evidentment, ens interessen, però crec que el primer són les persones. A Borriana hi ha gent, com ja s'ha dit en aquesta taula, que està passant fam. Que està passant fam. Això fa 5-7 anys era impensable. Avui hi ha gent que té que anar a dinar perquè no tenia aigua, ni llum, ni gas a casa. Una de les mesures que anem a implementar, evidentment, des del primer pleno, és garantir el subministrament bàsic d'aixòs tres, d'energia, d'aigua i gas, a totes les cases de Borriana, per evitar que la gent tinga que anar a recurrir a la caritat. Perquè és molt trist que gent treballadora que s'ha guanyat la vida tinga ara que anar a demanar un plat calent a un menjador social que, per cert, té només una ajuda de 3.000 euros de l'Ajuntament de Borriana. Quan s'està parlant de milions d'euros per a l'Arenalsa, bueno, de centenars de milers d'euros per a l'Arenalsa, etcètera, etcètera. Bé, jo crec que a qualsevol persona que tinga dos dits de front és de lògica prestar primer l'ajuda a qui ho necessita, a la gent que no té ni per a menjar, i després preocupar-se d'aixòs altres problemes. Són prioritats que, des de luego, a l'Ajuntament de Borriana no veiem ara mateix. Una anècdota us vaig a contar molt ràpida. Vaig estar parlant un dia, perquè nosaltres vam presentar una iniciativa per registre, demanant que el pàrquing que gasten els regidors actualment al costat de l'Ajuntament per als seus cotxes particulars el llevarem. Que aixec pàrquing, si volien, fora per als cotxes de policia, evidentment, cotxes municipals o dels serveis municipals, però no per als cotxes particulars dels regidors. La contestació que em va donar una regidora d'una formació política que no va estar així el dia 4 és que ja necessitava tindre aquest lloc d'aparcament per a dur els seus xiquets al col·legi i poder aparcar a la porta de l'Ajuntament després. Li vaig dir, bueno, pues, com tot fill de veí. Però la diferència és que la resta dels borrianencs no tenim una plaça d'aparcament a la porta del treball, garantida i pagada per tots els borrianencs. La resta de la gent o té que buscar-se la vida per aparcar o té que pagar una zona blava al centre de Borriana. Per cert, dins del programa eliminarem la zona blava.
Dins de les mesures d'emergència que vos he comentat, molt ràpidament, evidentment fer una auditoria dels comptes, perquè sense saber on estan els diners, en què s'han gastat i si hi ha algun culpable que tinga que anar davant d'un jutge, no podem començar a fer polítiques. Segona, reducció del salari de l'alcalde i dels regidors amb dedicació exclusiva. També evitarem que la gent tinga dobles, treballs dobles, per exemple, de regidor i que estiga també a les Corts. Eliminació dels càrrecs de confiança. En els tres càrrecs de confiança que hi ha actualment a l'Ajuntament, ens estalviaríem a l'any prop de 120.000 euros, si no recorde mal, diners directament que podríem, per exemple, aplicar al tema de la llum i de l'aigua del gas. Ah, cap, segonet. Sí. Bé, en tot cas, convidar-vos a que entreu a la pàgina d'Esquerra Unida a internet, que pegueu una miradeta al programa, veureu que és un programa seriós, realitzable i que estem a disposició de qualsevol per a contestar a totes les preguntes. Moltíssimes gràcies, senyor Ferrandis. I passem a la representant, la candidata al Ajuntament de Burriana per part de Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía, María Jesús Sanchís. María Jesús Sanchís és actualment divorciada i té una filla. És graduada social per la Universitat de Lleó i tècnica especialista en administració d'empreses, a més de diplomada en assessoria fiscal i comptabilitat econòmica i administrativa. És funcionària, a part d'administrativa en agència, desenvolupament immobiliari, i es presenta, com diem, com a candidata per part de la formació de Ciudadanos a l'Ajuntament de Burriana. Senyora Sanchís, com vostè vulga. Gràcies. Buenas tardes y gracias en primer lugar por haberme invitado a este debate y la verdad es que me parece interesante y creo que es la primera vez que se ha hecho en Burriana y espero que no sea la última. Nuestro partido está preocupado porque la situación económica de Burriana está afectando gravemente a las familias, en especial a aquellas familias más vulnerables. Y creemos que es imprescindible paliar esta situación con medidas urgentes y ahí vamos a dirigir grandes esfuerzos. Por otro lado, para Ciudadanos es fundamental fomentar el desarrollo sostenido de Burriana, aplicando medidas fiscales y firmando los convenios necesarios con otras administraciones públicas para la implantación de nuevas empresas en nuestra localidad. Para ello, deberemos potenciar aquellos activos que tiene Burriana, como son la playa, los entornos naturales, la agricultura, el comercio, el casco histórico, las fallas y toda aquella actividad empresarial que pueda generar empleo. El paro en Burriana es de 3.730 personas y desde el 2013 ha venido bajando, con una media de 223 personas. Si seguimos así, tardaremos 17 años en tener pleno empleo. Entonces, nuestro partido lo que propone es un pacto local por el empleo. Se promoverán con todos los agentes sociales. Lo que haremos será una orientación integral y asesoramiento personalizado, programas formativos continuos en colaboración con las empresas, programas de formación ocupacional en nuevas profesiones y una creación de un portal municipal de intermediación, incluyendo una bolsa de trabajo. Como digo, tenemos una ciudad con un potencial enorme, la mejor playa de la zona, con unos espacios deportivos es para los deportes náuticos, la mejor naranja, los mejores artistas falleros y un comercio que ha sido referente en la Plana Baixa. Y sobre todo esto debemos trabajar para crear empleo. El Ayuntamiento estudiará también la regeneración de caminos rurales que apoyándonos en las casas rústicas de la zona para crear nuevas rutas para incentivar también el turismo. Otra de las cuestiones fundamentales para Ciudadanos son los jóvenes. Tenemos la generación más preparada de la historia y estamos dejándola marchar. Por lo que haremos todo lo necesario para que se queden y puedan desarrollar su vida laboral en Burriana. Además, queremos apoyar la creación de empresas de ocio que originarán nuevos puestos de trabajo y permitirán que la juventud de Burriana tenga qué hacer y dónde ir los fines de semana. También ampliaremos los horarios durante el fin de semana de las instalaciones municipales, como son la Casa de la Cultura, la Piscina o el Teatro Payá. Para Ciudadanos es importante tener una administración pública al servicio de las personas, donde la gente de Burriana encuentre apoyo para solucionar sus problemas, pueda participar en las decisiones del ayuntamiento, en la confección del presupuesto municipal y sepa en cada momento en qué se gasta cada euro que se recauda. Desde Ciudadanos queremos una administración transparente, con paredes de cristal,
donde los contratos públicos se liciten con total transparencia, con concursos públicos, y las decisiones se tomen no por cuestiones políticas, sino por cuestiones técnicas y económicas, con informes razonados y a la vista de todos. Además, implantaremos la agenda del concejal, donde constarán las actividades que se han realizado. Para nosotros es importante reducir el gasto. El ayuntamiento tiene asesores, que queremos eliminar, por supuesto, coche oficial, gastos de representación, servicios jurídicos externos, que se gasta cerca de 200.000 euros al año. Y todos aquellos que no sean imprescindibles, creo que se tienen que, si no eliminar, reducir al máximo. El presupuesto del ayuntamiento es de 26 millones de euros y de ahí se destina el 39% a pagar al personal, el 37% en gastos corrientes, que nos parece una auténtica barbaridad, el 16% a amortizar deuda e intereses, el 6% a subvenciones y solamente un 2% a inversiones. Nosotros creemos que las inversiones en Burriana tienen que aumentar. Pero en principio nos encantaría hacer, pues eso, desdoblar la carretera del puerto, como ha dicho mi compañero, y hacer obras maravillosas. Pero creemos que con el presupuesto que tenemos, pues lo que podemos hacer es unir el carril bici y ahorrar dinero para hacer muchas mejores inversiones. Aparte que pensamos que la mayor inversión que se puede hacer en Burriana en estos momentos es para crear empleo. Señora Sánchez. Es importante para Ciudadanos trabajar para mejorar Burriana, pero sobre todo mejorar la calidad de vida de sus habitantes, y queremos recobrar la alegría que hace años que tenía esta ciudad. Gracias a todos.